Amigues i amics, ja sabíem que Donald Trump no encapçalaria la lluita contra el canvi climàtic ni que seria el millor aliat dels altres 194 països que vam signar l'acord de París amb aquest objectiu. Ara, el president nord-americà ha posat sobre la taula la sortida dels Estats Units d'aquest acord per lluitar contra el canvi climàtic i ha qüestionat les accions que duen a terme la resta de països. S'havia arribat a un consens històric i ambiciós que incorporava grans potències com Xina, Índia, Brasil. Aquest consens assolit davant l'evidència dels canvis climàtics ara es desestabilitza i corre el risc de desvirtuar-se. La pregunta que ens hem de fer és què farà la Unió Europea davant d'aquesta actitud? Esperarà que passi la legislatura nord-americana o bé la Unió Europea decideix exercir el lideratge global que requereix el moment present? Avui, més que mai, la Unió Europea no pot fallar en la lluita contra el canvi climàtic. Dia a dia anem percebent i patint els seus efectes. Per posar un exemple, el Servei Meteorològic de Catalunya ha explicat que la temperatura mitjana ha augmentat més d'1,5 graus els darrers 66 anys. Ens quedem de braços plegats i esperem que arribin altres lideratges? O els europeus decidim encapçalar la lluita contra el canvi climàtic i aplegar la resta d'estats del món en aquest combat? És un fet que la Unió Europea hi està treballant de valent a través d'una legislació comunitària compromesa amb el medi ambient i establint objectius ambiciosos, i tots aquests compromisos no són incompatibles, sinó tot el contrari, amb una política industrial i econòmica que ens proporcioni llocs de treball i creixement econòmic. Avui, més que mai, cal un lideratge polític ferm en la protecció del medi ambient en l'àmbit global que vagi més enllà d'un conjunt de països compromesos amb aquesta lluita. Hem de ser una sola veu europea que des d'Europa defensi els interessos mediambientals del planeta. I és en casos com aquest que el projecte europeu té sentit per actuar globalment. Més enllà de les fronteres de la Unió, més enllà dels estats, davant d'un problema global, cal una lluita global, la qual requereix un lideratge ferm i convençut que avui només pot oferir al món a Europa en aquesta lluita contra el canvi climàtic. És un gran repte, però també serà una gran oportunitat per situar Europa al lloc que li correspon en l'àmbit global. Serem capaços d'assolir-ho?